El Servei de Turisme del Consell Comarcal del Vallès Oriental acaba de presentar la nova guia digital El Vallès Oriental al teu ritme. Es tracta d'una guia turística en format digital i també imprimible de rutes per la comarca i amb propostes que complementen cada ruta. El Vallès Oriental al teu ritme ofereix 12 rutes pels 39 municipis de la comarca. El projecte té com a fil conductor el benestar i el turisme pausat o slow tourism, com una manera de conèixer el territori. Les rutes proposen una visita d'entre 2, 3 o 4 municipis contigus i tots els seus recursos turístics. A la ruta 1, per exemple, és on Montornès i Martorelles agafen més protagonisme amb propostes pel parc de la Serralada Litoral, a la Masia de Can Sala, d'Enoturisme al Celler de Can Roda o visites més culturals al jaciment arqueològic Mons Observans. Montmeló també apareix a la ruta 3 en la proposta de turisme esportiu amb el circuit de Barcelona, una ruta on Mollet, amb l'espai rural de Gallecs, el Museu Abelló i el seu eix comercial centren la proposta. El que volem és explotar a partir de 12 rutes doncs, tots els atractius turístics que ja de per si podem trobar, però el que volem ara és connectar-los entre ells perquè la gent que vingui a visitar el Vallès Oriental vegi tot el que pot fer en un dia, en un cap de setmana o en tota una Setmana Santa a la nostra comarca. Aquesta guia en format interactiu perquè la gent disposi de tot el que es pot fer al territori en un sol clic, convida a fer visites de curta distància, des de turisme actiu i de natura, cultural, termalisme, turisme enogastronòmic, de compres o cicloturisme. Les 12 rutes inclouen enllaços a les activitats i recursos que faciliten l'accés a tota la informació, un desplegable amb opcions de restauració i de comerç de proximitat, i també es troben les rutes i tots els seus atractius geolocalitzats al mapa.